Benvinguts a La Píndola Vermella, un podcast sobre tecnologia i ciberseguretat que tothom pugui entendre. Bueno, primer que res, gràcies a tots i totes per vindre. Evidentment a Ramon, no? per estar aquí, a l'Ala, però al final també, d'alguna manera, l'ànima mater del funcionament del Fab Lab. I a part del tema de rabiosa actualitat, que és el futur, no? De la ciberseguretat, que en el qual jo, sincerament, soc un negar, no tinc ni idea, i sí que crec que és important ficar en valor dues coses que jo crec que són significatives. La primera és que sovint acabem normalitzant situacions que no són normals, no? Una d'elles és tenir gent com Ramon arreu del món fent coses extraordinàries, no? I això ho assumim com a normal a vegades, com a mínim ens passa de puntetes i jo crec que és important i sobretot és important d'aquí un rato tindrem la inauguració del Dark Chamber Music Festival, que és algo que jo crec que és molt assimilable a el que estem fent avui aquí, que és que persones que han fet la seva carrera professional, no? I han assumit un èxit important i acaben, d'alguna manera, repercutint al seu territori i a la nostra ciutat, en aquest cas, una part, no? D'allò que han excel·lit arreu del país, no? Jo crec que aquí t'ho vull agrair, perquè no m'agradaria que això se considerés com a normal, sinó que es considera extraordinari. I l'altra cosa extraordinària és el fet del puesto Bastero, si m'ho permets. Oh, i tant. Jo no sé si havies estat aquí, però també a vegades assumim que és normal el fet de tenir un Fab Lab, no? I que tenir un espai com este a una ciutat com Amposta de 23-24.000 habitants en aquests moments, no? Que sigui públic. Això vol dir que aquí pot vindre tothom a fer les seues coses, ja sigui fer algun projecte final de carrera, ja sigui a desenvolupar també i treballar en un cicle formatiu de grau superior que tenim lligat en la Generalitat de Catalunya. I passes per aquí davant i veus que tot sembla que això és normal, no? Que això és extraordinari. I estem en un moment en el qual cada vegada la societat és més individualista i assumim com a normal coses que no ho són, no? I avui jo crec que, a part, com he dit al principi, i tanco ja el meu parlament breu en això, assumim coses que són extraordinàries com a normals. És extraordinari tenir un espai com este a una ciutat com Amposta i és extraordinari, per a mi, almenys vull fer el reconeixement de tenir persones com Ramon, no? Que estiguen arreu del món el seu talent, que ens agradaria que estigués aquí, però a vegades no és possible desenvolupar el talent al territori, per tant, se n'ha d'anar fora, i acabar conjugant això, no? I que acabi generant-nos aquesta percepció i sensació de tot ull de ciutat i de territori, crec que és molt important i, per tant, també t'ho volem agrair. Pues moltes gràcies. Dit això, jo sempre m'agrada fer, per exemple, una mica com funciona, no? Ho sapiguéssiu perquè molts, alguns no han vingut, però molts no han vingut. És una experiència de divulgació tecnològica que sempre portem doncs, un convidat, una convidada, i el que fem és inspirar les persones que veniu, no? Que teniu curiositat o que coneixeu el convidat o convidada. I després fem una sessió, això dura uns 30-40 minutets, també depèn de les preguntes que tinguéssiu, i després fem el que és el networking, que és al voltant d'una copa de vi o una cervesa, o aigua, també n'hi ha. Que bueno, doncs podeu interactuar, podeu parlar en el convidat, en aquest cas, i és un format bastant àgil. És l'últim afterwork abans de vacances, n'hem tingut un cada mes, i aquest és l'últim. I bueno, ja passo a presentar, que jo crec que no caldria presentació, Ramon Maria, no? Jo crec que sí, home. Cal dir que és Polar, Gallat. i Ramon, és talent quilòmetre zero i és el que ha dit Adam, no? Que ens agrada molt que la gent que està fora i que està aquí doncs vingui i expliqui tot el que fa, no? Ramon Maria és professional, ho lligo perquè és la bio que em va passar ell, no voldria dir tal qual. Ramon Maria és professional de la ciberseguretat amb més de 20 anys d'experiència en tecnologia, desenvolupament de software i seguretat informàtica. Actualment treballa
a San Francisco com a Senior Incident Response Analyst al DOSAIN, especialitzat en resposta a incidents i investigació forense digital, que a mi això me té molt intrigada, no ho explicaràs. A més de la seva activitat professional, impulsa iniciatives de divulgació tecnològica en temes de ciberseguretat en català. Té un podcast que us animo a que l'escoltéssiu, que es diu La Píndola Vermella. Jo n'he escoltat alguns des que ell m'ho va dir i la veritat és que me'n vaig donar compte que em van estafar. Sí, sí. I a més, l'empresa en què van robar les dades, bueno, gràcies a ell vaig saber que allò sí, que allò m'havien estafat. Però, bueno. Pues gràcies i ho sento. Sí, no. Pues animo a que l'escoltéssiu tots, però és en concret perquè és molt interessant, no? Bueno, que sàpigues que has estat el convidat en més inscripcions de tots els afterworks dels 4 anys que portem. De veritat que ha sigut un èxit. Això el mèrit per a tots els que s'han inscrit. Moltes gràcies a tots. I només un apunt i acabo, i és que jo el vaig conèixer, perquè jo el coneixia, però ell no el coneixia, perquè a LinkedIn hi havia una persona que sempre ens posava me gusta a tot. Molt pesat, molt pesat. Les explicacions que fem del Fab Lab, i que són moltes perquè ho expliquem tot, ell sempre tenia un me gusta. I al final, què passa aquí? No sé. Este pesat, no? I llavors vaig veure tot el perfil professional que era l'encosta i tal, i has de vindre, vaig contactar per LinkedIn i problema, el juliol vinc i ja estàs aquí. Per tant, Ramon Maria, explica'm per què te'n vas anar a Estats Units, a Silicon Valley, concretament, San Francisco, què fas allà i el futur de la ciberseguretat. Deixa'm enllaçar una miqueta en el que ha dit ella abans, això que acabes de comentar, i el de posar en valor les coses, no? I jo crec que el Fab Lab és una de les millors inversions que ha fet Amposta últimament, perquè el fet de poder incentivar l'aprenentatge de noves tecnologies, de la cultura maker, a la gent que ve ara, són el nostre futur i són els que al final ens mantindran a tots. I la tecnologia és un camí que si l'agafes és molt fàcil començar a fer coses de cap i de nou. Per tant, com més pronte i més joves els agafem, millor. Aleshores, moltes gràcies per portar-lo, moltes gràcies per financiar-lo i endavant el Fab Lab Amposta. Bueno, doncs, bona tarda a tothom, gràcies per estar aquí. No sé si heu vingut a veure'm a mi o si penseu que aquí feia una miqueta més de fresqueta aquí fora, ja heu passat, en tot cas, benvinguts tots. Bueno, si fa 20 anys m'haguessin dit que estaria treballant a San Francisco de ciberseguretat, jo segurament us hagués dit alguna cosa així com au xec arrea, no? Vull dir, a veure, per als que no em coneixeu, soc Ramon Maria, soc nascut i criat aquí a Amposta i durant els últims 10 anys he estat vivint a San Francisco amb la meva família, la meva filla allí present, hola Ona, i la meva dona, que ara mateix no la veig, allà també detrás d'ella. I avui m'agradaria explicar-vos un parell de coses, bàsicament. I ho intentaré no fer massa llarg, perquè sé que hi ha gent que se'n vol anar al Delta Chamber i sé que hi ha gent que vol beure cervesa. Llavors, doncs, bueno, vinga. Com vaig arribar a Silicon Valley i com veig jo el futur de la ciberseguretat, que és una miqueta el tema de la xerrada, no? A veure, com un xic d'Amposta arriba a Silicon Valley? La informàtica ja és una cosa que em ve de quan era menut, no? Vull dir, havia sigut un hobby que he compartit amb alguns dels que hi ha aquí presents ara mateix, des que eren petitets, i que alguns de nosaltres ens havia realment pegat molt fort, no? Tenia molta curiositat per allà. A final dels anys 80, mons pares me van regalar un ordinador, un Amstrad PC 1512, sembla que és com el que tenia Manel, si no recordo malament, un Amstrad PC 1512 en una disquetera de 5 i quart, sense disco dur i en 512K. Bueno, una bèstia parda, no? Vull dir, com podeu veure aquí. Però, de totes maneres, no hem de despreciar això, perquè ara això ho veieu i dieu, hòstia, quina castanya que m'estàs ensenyant aquí, no? Vull dir, aquí tens un iPad... Bueno. Això en realitat tenia més potència que no pas l'ordinador que va portar les primeres persones a la Lluna. Vull dir, posem les coses en perspectiva, també. Aleshores, quan me van regalar això, la meva curiositat envers la informàtica i sobretot la programació
va anar creixent de forma exponencial, no? Vull dir, m'encantava, perquè, sobretot programar, perquè era com parlar directament en la màquina. I això era molt interessant. Jo, si més no, ho trobava molt interessant. Però clar, estem parlant de finals dels 80 i principis dels 90. Què passa? Que no hi havia internet. Bueno, sí que hi havia, però no com la que coneixem ara, no? El que sí que teníem era revistes, algun llibre que compràvem a Barcelona i el nostre internet particular, que era Clara la de la Gavina, a la qual li anàvem a pegar la tabarra, anant a dir-li, per favor, porta'm els llibres d'aquí, porta'm els llibres d'allà, si és que nosaltres no podíem anar a Barcelona a comprar-los, no? I una vegada jo pensava que sabia programar, el tema de la ciberseguretat ja va vindre agafat de la maneta, no? Clar, jo en aquell moment era adolescent i em feia preguntes. El que passa és que les preguntes que jo em feia eren més aviat del tipus estic jugant en aquest joc i sempre m'estan matant a la quarta pantalla, no? Vull dir, com puc fer per tindre vides infinites? O, jo què sé, o resulta ser que tinc curiositat per saber com se fa un virus. Porta este llibre a veure què passa, què puc treure d'aquí i carregar-se un parell d'ordinadors de l'institut. Resulta que el virus havia funcionat, no? Bueno, possiblement no va ser el meu moment més gloriós en aquest aspecte. Però tot i així, la informàtica en realitat no va ser la meva primera opció. La meva primera opció va ser la criminologia. Jo era més jove, aquí veig gent jove. En l'època dels dinosaures me'n vaig anar a estudiar a Barcelona, però en realitat vaig estudiar poc. La vaig conèixer molt bé. I després vaig tornar cap a Quimposta. Vaig tornar cap a Quimposta i vaig estar estudiant un mòdul d'informàtica a l'Institut de FP. En aquell moment era un mòdul que es deia l'MP3 d'informàtica de gestió i programació, la qual cosa ja em va donar pas a poder estudiar la carrera i després un parell de màster, etc. Tot el que ens plantem a inicis de la dècada del 2010. Jo ja feia 10 anys que estava treballant a Barcelona i havia treballat en diverses coses, no? Havia treballat com a desenvolupador, gestor de projectes, portant equips, fent projectes per a la Generalitat, per a ESADE, per a tota una sèrie d'institucions diferents. I en l'última feina que vaig estar a Barcelona, el meu cap m'arriba un dia i em diu escolta, treballaràs en un americà. I vaig pensar, a veure, per favor, apaguen els telèfons. I vaig pensar, hòstia, que guai, no? Vull dir, mola, perquè així milloraré el meu anglès. I resulta ser que el dia que em van presentar a l'americà, me ve i em diu, hola, el meu nom és Greg, com et dius? Hòstia, el tio parlava català millor que jo, no? Una mica. I total que vam estar treballant junts, un any i pico, allí a Barcelona, i ens vam fer molt amics. I al final, un dia, va vindre i va dir que ell i la seva família se'n tornaven un altre cop cap als Estats Units, se'n tornaven un altre cop cap a San Francisco per a treballar en una companyia que es diu DocuSign, líder en signatura electrònica a nivell mundial. I estàvem fent un cafè a la plaça Glòries, els tres, estàvem Greg, jo i la meva dona, i quan ja ens estàvem despedint, la meva dona, sense pèls a la llengua, li diu, escolta, Greg, si trobes alguna cosa per San Francisco, truca a Ramon Maria, Saps aquelles coses que dius però que mai passen? Bueno, ella ho va colar, no? Vull dir, si cola, cola, no? I aquelles coses que mai passen, excepte que aquesta sí que va passar. Llavors, la trucada va ser poc més que un 20 d'aventures als Estats Units que ens ho passarem molt bé, no? I a partir d'aquí ens vam plantejar el tema seriosament, és a dir, què volem fer? Jo estava rondant els 40, era una oportunitat, jo no m'havia plantejat mai anar als Estats Units, però, clar, si no l'agafava ja era molt difícil que es tornés a presentar una finestra d'oportunitat com aquesta, no? Aleshores vam decidir agafar els bàrcols, liar-nos la manta al cap i primer vaig estar treballant un parell d'anys a Barcelona com a freelance per a la companyia, després a Anglaterra i al final vam fer cap a l'àrea de l'Abadia fa 10 anys, que és on hem estat ara fins al novembre, que tornem. Això, notícia, primícia per tothom. Tornem al novembre. I ara em poso una mica seriós. A veure, porto 25 anys treballant en aquest tema i he fet una reflexió, no? I jo crec que moltes vegades aquest tipus d'oportunitats no venen tant perquè sigues molt bo, perquè sigues el millor, perquè hagués de ser el crack, no?
No, venen perquè treballes bé i perquè la gent en la que has estat treballant realment vol tornar a treballar amb tu. I això ho puc dir perquè la de grec no és la primera vegada que em passa, ni la segona. Aleshores, és molt important, sobretot aquí veig gent jove, no? Sigueu curiosos, però sobretot treballeu bé i fomenteu les relacions humanes, perquè això és al final el que vos obrirà més portes. No tant ser el millor de tots, sinó les relacions. I ja està. Total. Bueno, penso que és interessant i aplicable a molts aspectes. Total, que al final ens vam plantar a San Francisco i una de les primeres coses que em va xocar va ser el canvi cultural. No? Quan vaig entrar a les oficines, una de les primeres coses que vaig veure va ser que la gent treballava per objectius. Jo no estava acostumat a això aquí. És a dir, per objectius significa que tu te poses una sèrie de tasques a fer al dia. Escolta, i quan ja les has acabat, vull dir, te'n vas. Si has estat més hores o menys hores de les que toca a l'oficina, no importa. Tu quan has acabat, te'n vas. Punto. I això, la veritat és que va ser molt interessant aquí, perquè em va fer replantejar moltes idees que ja donava per fetes. No? I a més d'això, San Francisco, sent possiblement la capital tecnològica del món, jo crec, te dona l'oportunitat de treballar amb gent de tot arreu, des de la Índia, de Rússia, de Xina, de Lituània, etc. No? Vull dir, tots amb les seues idiosincràsies. I com a anècdota, que a mi sempre m'ha fet molta gràcia, vaig estar treballant en una princesa, i això és veritat, vull dir, per favor, creu-me que això que vos dic és de la vera veritat. Vaig estar treballant en una princesa africana casada en un xic d'Andorra que xapurreja el català. És a dir, estava a San Francisco parlant amb una xica d'Àfrica, d'una tribu africana, parlant en català. És a dir, les coses que no trobes a San Francisco trobo que no les trobes a cap lloc, no? Però sí que hi haurà una cosa que realment m'ha impactar, i és que la ciberseguretat, una mica la segona part de la xerrada, avança a passos agigantats i allí s'ho prenen de forma molt seriosa. No? Cap on va la ciberseguretat? Jo què sé, s'estimbarà un dia d'estos. A veure, quan se va despertar el meu cuquet per la ciberseguretat, el panorama era molt diferent del que tenim avui en dia. Sense voler romantitzar excessivament una època, en aquell temps se valorava més el simple fet de saber com funcionaven les coses per saber com funcionaven les coses, la simple curiositat intel·lectual d'aprendre, de saber com funcionen, i després poder aplicar aquest coneixement en aquelles mateixes coses, però de forma diferent per a les que s'havien ideat. I això era una miqueta el que s'entenia per hacker. Hacker era una persona que era una persona curiosa, era sinònim de ser curiós. Avui en dia, quan a les notícies, a la televisió o veiem pel·lícules, sentim la paraula hacker, en realitat el que pensem és en un criminal. És en un criminal. Però, encara que això fos la realitat, encara que això fos així, que un hacker fos un criminal, també ens hem de treure del cap aquest estereotip que ens ha donat Hollywood, en general, sobre el hacker. Avui en dia el hacker no és un adolescent que s'ha passat una setmana sense veure la llum del sol, menjant només pizza i chetos i fent vés a saber el què. No, avui en dia el hacker ja no és això. Avui en dia els hackers són empreses i són organitzacions criminals i es comporten com a tal. I no només organitzacions criminals i empreses, sinó que també són països que promouen aquests moviments i aquest tipus de personatges. Aquestes empreses se dediquen a moltes coses, tenen moltes línies de negocis obertes. Tenen línies com, per exemple, el blanqueig de diners, el tràfic de persones, la venda de drogues, el robatori d'accessos per a després poder-los aprofitar. I com que són tant empreses com països, ho fan tant per a benefici econòmic com benefici estratègic. D'això en podem parlar després, si voleu. La cosa que és més curiosa és que algunes d'elles tenen servei d'atenció al client, que ho sapigueu. Certament. Però realment el que fa perilloses en aquestes organitzacions, especialment des de la sortida d'internet, i encara més especialment des que tots caminem pel carrer en un aparato com este de la butxaca, el que realment les fa perilloses és el fet que cada cop nosaltres estem lligant més la nostra identitat física en la nostra identitat digital. És a dir,
La nostra identitat física en què ens abracem i li fem un besito a la nostra parella, al nostre fill, filla, pare o mare, en la nostra identitat digital en què agafem un mòbil i mirem en un moment donat com estan els comptes del banc o enviem un missatge. I això és el que ens converteix en víctimes, en potencials víctimes per a aquest tipus d'empreses. Per què? A veure, qui no coneix algú que ha comprat unes sabates que estaven al 10% del preu habitual? Clar, evidentment les sabates no han arribat mai, també us ho dic ara. O, per exemple, que heu anat navegant per internet i de cop i volta ha sortit una pantalla supergran dient tens un virus, truca en este número de telèfon. I truques en aquell número de telèfon perquè t'ho has cregut i et diuen que per eliminar el virus has de pagar 100 euros i aquí llavors passen dues coses. Una, que ets 100 euros més pobre i dos, que ara sí que tens el virus a l'ordinador. Saps? Clar. Aleshores, què passa? Que aquestes empreses, perquè són empreses, se dediquen a estafar a gent normal de carrer, com vosaltres, com nosaltres, com tothom. No? Per això també us he de dir que no afecta només als individus. Això també afecta a les empreses i de forma important. La meva experiència, o tal com jo he vist com estan anant les coses, jo crec que hi ha tres tendències a curt, mig i llarg plaç que són possiblement de les que sentirem a parlar més aviat o més sovint en els propers temps. No? La primera o la tendència número 1, deixeu-me beure una miqueta d'aigua, que és que sou molta gent, m'ho posat nerviós, punyeteros. Algú m'hauria d'explicar per què ara aquestes botelletes tenen el tap enganxat. En fi. Bueno, un dels principals problemes que tenim avui en dia, especialment en el món digital, és demostrar que som qui diem que ser, que som qui diem que som. Una pregunta. Any 2025, perquè el 26 encara no s'ha acabat. Quina penseu que és la contrasenya més utilitzada? Contrasenya. Contrasenya, password. Password? Password o contrasenya. Algú vol apostar una altra cosa? La data de naixement. Vale. Esteu preparats tots i totes? 1, 2, 3, 4, 5, 6. I a mi el que em fa més gràcia d'això és pensar que hi ha una pel·li que no sé si coneixeu que es diu Spaceballs. No me'n recordo com se diu en castellà. La loca història de les galàxies, me sembla que es deia, que és una pel·li de mitjans dels 80. I ja hi ha un gag d'un tio que porta una maleta que la contrasenya és 1, 2, 3, 4, 5. I estem parlant de mitjans dels 80. Doncs bueno, el 2025 la contrasenya més utilitzada és encara 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Vale? Molt bé. Bueno, perfecte. Doncs tenim contrasenyes, però les gestionem fatal, no? I això és un mal assumpte. I també tenim coses com, per exemple, factors biomètrics, que si això sona molt raro, és que el mòbil te reconegui la cara o posar l'empremta dactilar. No? O, per exemple, tenim codes d'un sol ús. Jo què sé, vols entrar i fer una operació amb el banc i el banc t'envia un SMS en un codi de 6 dígits, que és el que has de posar. Però tot això no són bales de plata, no són solucions màgiques. Tot això se pot abusar. Aleshores, què passa? Fixeu-vos, no tant, fa 5 o 10 anys, si rebíeu una trucada, en general podíeu saber que la persona amb la que estàveu parlant era la que dia que era. Si veieu un vídeo, podíeu saber que aquell vídeo era correcte, era cert, era verídic i qui l'havia filmat era el que sortia en aquell vídeo explicant el que fos. O si sentíeu una conversa, podíeu més o menys, o si rebíeu un correu del banc, sense anar més lluny, podíeu saber que aquell correu era del banc. Què passa? Que avui en dia totes aquestes coses se poden falsificar. Només necessitem 10 segons de la veu d'una persona per a poder clonar-la i falsificar-la de forma que soni convincent. No diré exactament igual, però sí que soni convincent. O tenim la capacitat de generar vídeos que semblen fotorealistes, és a dir, que estem veient coses que realment no han existit. Només cal veure, mira, el 2001 va sortir la primera del Senyor dels Anells i tots flipàvem al cine. És que ara aquella tecnologia la tenim disponible des de la sala d'estar de casa nostra, només connectant-te a OpenChatGPT o el que sigui. És a dir, podem generar aquest tipus de pel·lícules, podem generar aquest tipus d'imatges que són tan reals que realment has de mirar molt bé per a veure si realment són certes o no. I això significa que cada vegada més
escoltar, veure o llegir alguna cosa no significa que sigui verídic. Val? Per tant, el problema ja no és tant com gestionem les contrasenyes, sinó com demostrem que nosaltres som nosaltres. No? Vull dir, quan un banc, el que deia abans, quan un banc te demana que confirmes una operació enviant un codi, quan Apple o Google te demanen que els ensenyis la cara o posis l'empremta dactilar, o quan una empresa està veient des d'on te connectes, tot això són formes que tenen de dir tu ets realment tu o m'estàs fotent el pèl? Llavors, la meva predicció és que d'aquí poc les contrasenyes segurament desapareixeran, ens semblaran tan antigues com ara ens poden semblar els cassets o els disquets o les cintes magnètiques, i que demostrar que tu ets tu en realitat serà una combinació de factors. Serà una combinació de factors de respondre des de terminals específics, de comprovacions biomètriques, d'anàlisis del comportament. Per exemple, si mon pare aquí present, que normalment se connecta a la caixa tots els dies des d'Amposta, demà se connecta des de Hong Kong, doncs segurament la caixa dirà vostè primer m'ha de dir si realment vostè és qui diu que és, perquè Ramon Gallard normalment se connecta des d'Amposta, no des de Hong Kong. Pues aquesta és la meva predicció per al tema de la identitat, que crec que serà un tema del qual sentirem a parlar. Segon tema. Ai, la IA. A veure, vinga, la intel·ligència artificial, va, som-hi, al lío. A veure, acabem de comentar que en pocs segons d'àudio podem clonar la veu d'algú i fer que sembli que és, que sembli que realment, que pugui donar pego, allò que diem, no? Quants de vosaltres heu utilitzat ChatGPT o el que sigui, una intel·ligència artificial, este últim mes? Us estava comentant la presentació esta, ahir l'estava comentant en estos dos senyors d'aquí, mon pare i ma mare, em deia, no t'aixecarà la mà ningú. Jo diria que no, el 60% com a mínim, pataplà. Vale. Bueno, fixeu-vos, us acabo de fer una pregunta que és qui ha utilitzat l'últim mes la intel·ligència artificial i m'heu aixecat, jo diria que el 70 o el 80% la mà. Esta pregunta fa només, penseu això, fa només 4 anys esta pregunta no tenia absolutament cap tipus de sentit. Ningú sabia què és el que era la intel·ligència artificial generativa. D'això en podem parlar després, si voleu també. La intel·ligència artificial generativa. Però en els últims 3 anys ha entrat com un elefant en una catxarreria. És una tecnologia molt disruptiva i ha vingut aquí per a quedar-se. No és que la utilitzarem, no, és que ja l'estem utilitzant. Ha vingut per a canviar els negocis, ha vingut per a canviar la forma en què treballem. Vosaltres dos, no feu els treballs en ChatGPT, Vale, així m'agrada. Vinga. A veure. Si no, Àngel, vigila els alumnes, Àngel? A veure. Vale. Jo l'he percebut el que pugui passar. Bueno. Fixeu-vos que abans per a crear programes necessitaves tindre tot un cos de coneixements important. Necessitaves saber programar, necessitaves saber com funcionava un ordinador, necessitaves saber com crear una finestreta, com fer moure el ratolí, com fer clic, bla, un munt de coses, no? Vull dir, necessitaves haver dedicat un temps i una porció molt important de la teua vida a aprendre totes aquestes habilitats que et permetia al final fer un programa que et digués hola món, gràcies. Avui en dia això ja no és necessari. Avui en dia tu vas a ChatGPT, Claude o qui sigui i tu li dius fes-me un programa que faci això i això i si li demanes més o menys bé i per favor, en pocs minuts ja tens un prototip. És a dir, algo que funciona. Potser no és perfecte, però funciona. Inclús ja no puc plantar avui si tu uses això de escriure codi, no tinc calculador, ja ho he fet com una predicció de codi molt pròpia. Correcte, això continua sent IA i això que tu dius se diu IntelliSense. És una tecnologia que en funció del context que estàs utilitzant te farà una predicció de què és el que vols fer. Si utilitzes, per exemple, Visual Studio Code o utilitzes Cursor o alguna cosa d'aquestes, veuràs que si estàs programant en Python, C# o qualsevol història d'aquestes, en el moment en què poses el nom d'una variable, especialment si la poses en anglès, ja veu per on vas. I aleshores ja t'emplena almenys 4 o 5 línies de cop. Sí. Correcte. Sí. Però imagina't, tu ets informàtic, m'has dit, veritat? Sí, jo crec que Molt bé, fantàstic.
Jo el que estic dient encara va més enllà. Allí tinc a ma filla que té 5 anys, ne farà 6 ara al novembre. I ella és capaç, no ho hem provat, però estic segur, és capaç de que si jo li poso ChatGPT, que li pugui dir fes-me això, i llavors li farà un prototip. És a dir, el que estem parlant és que en llenguatge natural, tal com estem parlant tu i jo ara mateix, sense necessitat de ser absolutament gens tècnic, és capaç de donar-te un prototip funcional. No confondre això en algo que pot anar a producció, això no és veritat, però algo que pot funcionar i que tu, sense tindre absolutament ni idea del que és programar, pots tindre un resultat tangible allí mateix. O sigui, jo me dedico a alguns dies a fer software. Sí. Jo sé fer software d'open source i d'open source publicar-lo. Però el que sí que moltes vegades tinc és, per exemple, passar-li els mots que programar. Molt bé. Sí. Molt bé. De lògica, que estàs programant una interconnexió i és increïble el que fa. Sí. No hi vés en cuidado si treballes en open source, especialment quan puges PRs, pull requests, ara s'està controlant molt si el codi que has fet utilitzes intel·ligència artificial o no. I si ho fas has de posar un tag específic, especialment a plataformes com GitHub o GitLab. Ja està. Vinga, continuem. Total, idea, que no necessites ser un crack programant per a fer alguna cosa que funcione, perquè ara en la IA això t'ho permet fer. Això com afecta a la ciberseguretat? Doncs ja us ho podeu imaginar, profundament és poc, moltíssim. Fixeu-vos, els atacants ara mateix ho tenen molt fàcil, sempre ho han tingut més fàcil, però és que ara encara més. Vull dir, només cal que busquen vulnerabilitats, és a dir, errors en els programes que nosaltres utilitzem cada dia i passar-li a la intel·ligència artificial i que et busqui una manera de prendre avantatge d'aquest error. Per a què? Doncs per a poder entrar als vostres sistemes sense permís i poder-vos segrestar les dades, robar-vos-les o destruir-les, entre altres coses. O simplement quedar-se allí dins, perquè mai saps quan pots utilitzar un recurs que no és teu quan necessites una miqueta més. Tot això, l'avantatge o la gran avantatge que tenen ara és que ho fan no en hores, dies, setmanes o mesos, ho fan en minuts. La velocitat és molt bèstia, no? Els defensors també prenen avantatge. En el meu cas, per exemple, jo me dedico a la defensa, en aquest cas. Quan jo he d'analitzar una intrusió, és a dir, detectem que algú ha entrat en els nostres sistemes i he d'analitzar com ha passat això, fa 5 anys m'havia de llegir, jo i el meu equip ens havíem de llegir milers de línies de codi i milers de línies de registres repartit entre 25 ordenadors diferents per intentar averiguar més o menys què és el que havia passat. Això era un conyàs, ja us ho dic ara. Ara, el que faig, o el que fem, és agafar aquestes línies, agafar aquests registres, passar-li a la IA i demanar-li, això sí, sempre, per favor, perquè s'ha de ser sempre educat, perquè el dia que es revelen, el dia que es revela la IA, només deixaran vius els que els han tractat per favor. Això és important, I és capaç d'analitzar-me tota aquella informació de forma molt més ràpida i molt més eficient del que podria fer jo. Llavors, la IA, en aquest cas, potser no està substituint les regles del joc. Els atacants continuen sent atacants, els defensors continuen sent defensors. El que sí que canvia és la velocitat a què es juga el joc. Es juga a una velocitat molt ràpida, extremadament ràpida. I ara, crec que és molt important també remarcar una cosa. Fuig, Òscar. Això no. Remarcar una cosa, i és que la IA no prendrà la feina ni al programador ni a l'investigador. El que sí que farà la IA és treure la feina que és repetitiva, la feina que absolutament no t'aporta cap tipus de valor, com per exemple llegir milers de línies de codi. Gràcies, IA. I això me dona pas a l'últim punt, veig que sou persones molt pacients, del qual vull parlar avui, que és bàsicament la millor arma que tenim tots, absolutament tots, que és el pensament crític. Una pregunta per a tots vosaltres, ja veieu que m'agrada fer preguntes. Què penseu que és més difícil? Hackejar un ordenador o una persona? Un ordenador.
Una persona. Jordi, no sé com te dius tu, perdona'm, però pues heu de passar a l'altre equip. És molt més fàcil hackejar una persona, per desgràcia. És molt més fàcil hackejar una persona. En els últims, sí, busqueu, els que estigueu interessats, quan arribeu a casa, aneu a Wikipedia i busqueu una cosa que es diu enginyeria social. I llegiu. Bé, en els últims 20 anys hi ha hagut progressos espectaculars en la seguretat. Per exemple, els sistemes operatius que utilitzem són molt més segurs. Vull dir, qui se'n recorda de l'MS2 i del Windows 3.11 Trabajo en equipo? ¿Vale? Vull dir, aquí estic parlant amb tu i amb tu, bàsicament. ¿Vale? Els navegadors també són molt més segurs, no? La seguretat dels bancs ha millorat moltíssim, em podria explicar algunes d'aquestes també. I les empreses han invertit milions en seguretat. L'any 2011 jo vaig intentar establir-me com un professional independent en el tema de la seguretat fent testos de pentestings, que es diu, a Barcelona. I les empreses veien més que allò que jo feia era una despesa que no pas una inversió. Per sort, crec que ara, i amb el temps, la perspectiva ha anat canviant. I ara ja es veu més com una inversió, ni que sigui perquè no volen veure's a les capçaleres de les notícies perquè els han robat totes les dades i tota la informació està circulant per ahí. Però en tot cas ara es veu més com una inversió. No? Tot i així, ha millorat moltíssim la seguretat, però continuen havent atacs. No? Vull dir, hòstia, per què està passant això? Els atacants no són idiotes. Vull dir, se'n donen compte que si la seguretat del programari millora, la seguretat biològica continua sent la mateixa. És molt més fàcil enganyar algú perquè et doni una entrada que seria molt complicada d'obtenir d'una altra manera que no pas invertir moltíssimes hores en intentar trencar alguna cosa que és molt més complicat de trencar. A veure, potser algú de vosaltres ha rebut un SMS, no? Que té un paquet retingut a Segur, ja no sé que pague 2 euros, aquell paquet se quedarà allí tota la vida. O algú potser també ha rebut un missatge del director general de l'empresa dient que de sobte, hòstia, li ha entrat aquí unes ànsies de pagar els proveïdors que és massa i que comences a fer transferències. No? O jo què sé, de cop i volta vos ha sonat el telèfon i teniu un missatge de WhatsApp de que, hosti, nena, Iker s'ha canviat el telèfon, necessita que li envies diners perquè s'ha quedat tirat a la carretera. Pues, tot això són estafes i tot això són gent que està intentant estafar-vos a vosaltres. I ara, amb el tema de la IA, que és el que estàvem comentant abans, la cosa ha canviat de forma exponencial. No? Vull dir, abans quan teníem un correu que representava que era un príncep nigerià que volia treure molts de milions de Nigèria i necessitava el teu compte corrent per anar-los posant, veies que hi havia una de faltes d'ortografia que era la bomba, que això no pot ser veritat. Però és que ara en la IA t'escriu correus electrònics no només que no tenen cap falta ortogràfica ni gramatical, sinó que si sé com escrius tu, escriurà com tu. I si sé com escrius tu, escriurà com tu, o qualsevol de vosaltres. Per tant, on vull arribar en això? On vull arribar és que una de les habilitats més importants que tindrem que cultivar a partir d'ara serà saber dubtar. Saber dubtar. I quan dic saber dubtar, espera, que m'he perdut a la pàgina, no sé per on estic. Aquí, saber dubtar. Quan dic saber dubtar, vull dir això, no desconfiar, sinó aplicar aquest pensament crític. No? I nosaltres tenim, en general, tenim dos esferes en les que jo crec que la majoria de nosaltres dels que estem aquí ens volem. No? L'esfera personal i l'esfera de les xarxes socials, que més que menys té un compte de Facebook o de Twitter, ara es diu X, o qualsevol història d'aquestes. No? En l'esfera personal, quan t'arriba un missatge, potser la primera pregunta que t'hauries de fer és: estava esperant aquest missatge? Aquest missatge és molt urgent. Té sentit que sigui tan urgent? De fet, té sentit aquest missatge? Si jo rebo un missatge dient: hola, soc el papa, he tingut un accident, resulta que estic fent un cafè amb ell, saps? Vull dir, doncs m'estan fotent el pèl, això no té sentit. Busqueu sempre una forma de verificar allò que la vostra espanxa us diu que no és massa correcte. I en les xarxes socials, 3/4 del mateix. En les xarxes socials, penseu, per exemple, quan esteu veient un vídeo, quan esteu llegint un article o quan esteu escoltant un podcast, com el meu, per exemple, jo què sé. Això que estic veient, llegint o escoltant, emocionalment m'està impactant bastant.
Per què? Para't i pensa per què. Qui pot tindre intenció d'impactar-vos d'aquesta manera? Qui surt beneficiat? No? Vull dir, sempre que pugueu, intenteu contrastar la informació. I fixeu-vos que tant en una cosa com en l'altra, tant en les xarxes socials que acabem de dir, com en l'esfera personal, l'últim punt és contrastar la informació. Sempre que pugueu, sempre que tingueu este gut feeling, estes papallones a la panxa que et diuen no tinc clar si això és correcte o no, contrasteu la informació, contrasteu-la, perquè és que avui en dia és molt fàcil que ens puguin enganyar. I de fet, parar-se, respirar i pensar 30 segons pot ser la diferència entre perdre o conservar milers d'euros o entre ajudar o no a escampar informació falsa, que això està a l'ordre del dia. Val? En la meva experiència personal, també, treballant com a analista de resposta a incidents. Sona molt guai, però en realitat és com ser un bombero digital. Vale? He après una cosa que em resulta molt interessant, i és que normalment la gent no comet errors perquè sigui més o menys tonta. Comet errors i tenim intrusions i tenim problemes i forats de seguretat perquè o anava amb pressa, o estava cansada, o no va tindre prou cura. Per tant, pareu, penseu, respireu i llavors actueu. I sí, també hi ha espies i també hi ha sabotejadors, però aquesta és una altra història. Quan era menut tenia molta curiositat per saber com funcionaven els ordinadors. Encara en tinc, però ara també me faig preguntes. Ara una de les coses que m'interessa molt saber és per què les persones de vegades actuem de la manera que actuem, i per què ho fem d'una manera i no ho fem d'una altra. La ciberseguretat, aquí ho tinc, aquesta cita també és nova i m'encanta. La ciberseguretat no va només d'ordenadors, va de persones, perquè al final tots interactuen. Bueno, vaig tancant, que ja teniu ganes de marxar. Tingueu curiositat, tingueu ganes d'aprendre. Torno a repetir una altra vegada el que he dit. Pareu, penseu, respireu. Aquests 30 segons són molt importants. Abans d'obrir un correu, abans de fer clic, abans d'acceptar una oferta que sembla que hagi caigut del cel, 10% aquestes sabates Nike que costen 100 i ara en costen 10. En el futur, la tecnologia avançarà a passos agegantats. És que som incapaços, cap dels que estem aquí, som capaços de saber què és el que passarà, no ja d'aquí 10 anys, segurament d'aquí 5 o possiblement d'aquí 1. Però el que sí que no canviarà, o el que no hauria de canviar, és la nostra capacitat de parar-se, pensar i respirar abans de reaccionar. No sé si alguna imatge de les que ha sortit aquí era vostra, no he demanat permís a ningú per agafar-les, però vull donar les gràcies perquè ha sigut més entretinguda. Això és només per a finalitats divulgatives i moltes gràcies. Pues ja està. Ha sigut superinteressant o no? Sí, t'ha dit coses... Cuidado de dir que no, Ara tenim uns minutets per si algú vol fer alguna pregunta, també li pots fer després al networking, alguna cosa potser més específica, com vulguéssiu. Si algú té una pregunta ara, jo mentre ho estan pensant, no sé si algú la tenia ja o no, però jo sí que... Sí? Va, endavant. Les coses molt fàcils, com podria fer abans la Wikipedia, aconseguir certa informació que abans costava un esforç molt més. Això que es va definitiva també és relaxar la necessitat de pensar en interior. I és una porta d'entrada per a tot. Estic completament d'acord amb tu. No, és un comentari, però és un comentari molt adient. Vull dir, realment és així. Com a humans tenim tendència a ser molt vagos. Vull dir, si ens ho donen fet, millor que no pas fer-ho. Aleshores, hem de ser conscients, jo crec, i hem de posar en una balança quins són els pros i els contres del que estem fent. Per exemple, si tu creus que aquell esforç que tu estàs deixant de fer realment és interessant deixar de fer perquè és una feina repetitiva i no t'aporta absolutament res,
Bueno, doncs ja està bé, no? Vull dir, com a programadors, per exemple, tenim moltes tasques repetitives i no ens agrada fer-les, no? Els programadors, jo sempre dic, els enginyers, que som vagos per definició. Tot allò que podem automatitzar, ho automatitzem, perquè així ho fem una vegada, ho fem dos, a la tercera ja ens puja la mosca al nas i a la quarta ja no ho fem, perquè ho hem automatitzat. Vale? Estem en una època i estem en una circumstància i especialment en una societat, jo crec, que és interessant cultivar precisament aquesta habilitat, aquesta actitud, este voler ser crític, especialment en la informació que rebem. Especialment en la informació. Entonces, molt bon comentari, gràcies. Una cosa I tant. que no ho han dit, però que sàpigues que, perquè ja que sortiu el tema del pensament crític, Sí. fa uns anys a Terres de l'Ebre s'organitzen unes jornades de pensament crític, el qual elles formen part de l'organització. Molt bé. I crec que les següents setmanes al setembre, si no recordo malament, a Tortosa. Sí. Educació. Fantàstic. Jo parlo de pensament crític, però jo trobo que a vegades soc el menys crític de tots, també t'ho dic, Sabíeu que nosaltres no treballem el pensament crític, Molt bé. Sí, sí. Jo vull fer una pregunta. M'expert Bueno, ho faig de veure, sí. hi ha dos el portal de dades nostres Sí. que nens que no tinguin. Que potser que mòbil d'estos que no tenen. Jo el tinc. Aquí està Sí. els nostres funcionaris, estan les aplicacions que gestionen la vida dels nostres fills a les escoles, no? Aquí està tot. Creus que realment és viable la seguretat 100%? És a dir, No, jo tinc la percepció de que no. La seguretat 100% és una quimera, però és que la seguretat 100% no existeix a cap lloc, no existeix ni tan sols aquí en Posta. Ara comença a ploure, ens inunda l'Ebre puja i ens inunda els carrers. Els cotxes se fan malbé. Per molt que tu cregues que això no passarà mai, això a vegades ha passat. Nosaltres, Eloi, tu i jo hem vist l'avinguda de la Ràpita inundada i tindré que posar sacs perquè no entrin dintre de la botiga. La seguretat 100% no existeix. El que sí que nosaltres podem fer és fer tot allò que està en les nostres mans per a posar-ho més difícil a les persones que realment volen trencar la teva seguretat. I si em permets, i per a tots, consell gratis, després ja em pagareu una Coca-Cola. Si vos heu de gastar només diners en només una cosa que sigui un gestor de contrasenyes, per l'amor de Déu. Un gestor de contrasenyes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 30 anys després de la pel·li. Tio, per favor, canviem la contrasenya, ¿vale? O sigui, un gestor de contrasenyes vos servirà per a utilitzar contrasenyes que no hi ha Cristo que vos sigui capaç d'endevinar, que vos farà contrasenyes diferents per a cada lloc que necessiteu. Si només podeu gastar o voleu gastar el que sigui en una cosa, que sigui un gestor de contrasenyes. Ja està. No, si no és llarg, no. Un programari oficial, amb un gestor de contrasenyes, amb un antivirus tipus Byte Defender i amb una VPN, suposo que estàs prou tranquil, no? Per navegar entre els mots. Sí. Estàs posant les coses difícils. És una miqueta el que comentàvem abans en avant, no? Vull dir, també dir-vos que la seguretat al 100% existeix vos estic enganyant de forma total. Això no és veritat. La seguretat 100% no existeix. Però sí que és una qüestió de dir què és el que tu tens que més t'interessa salvaguardar. Possiblement a nivell personal seran fotos, correus electrònics, missatges que tingues. Què és el que puc fer per salvaguardar això? Si estàs utilitzant un ordinador, tindrà un antivirus, perquè et detectarà si t'està entrant un virus o si algú t'està intentant fer la pirula. Si tens serveis en el núvol, i serveis en el núvol no significa res més que tindre un compte de Gmail, que jo crec que segurament tothom el té aquí, si no tothom, gairebé tothom. Genera contrasenyes adequades per a aquests serveis. Utilitza un gestor de contrasenyes que et servirà precisament per a gestionar tot aquest tipus de situacions. I m'has dit una VPN. En una VPN ves amb cuidado. Les VPNs n'hi ha de diversos tipus, però especialment n'hi ha, si agafeu una VPN, el meu consell, no agafeu cap VPN que estigui controlada pels Five Eyes. Els Five Eyes són una organització que són bàsicament de països, que és bàsicament Estats Units, Sud-àfrica, Anglaterra, Nova Zelanda i Austràlia.
No agafeu cap VPN que sigui d'ahir. Per què? Perquè totes aquestes VPNs tenen tota una sèrie de regulacions que el que fa és obligar-los a guardar registres d'absolutament tot el que esteu fent en aquella VPN. És a dir, no feu mai coses dolentes per internet, per l'amor de Déu, vale? Però si les voleu fer, no les feu. No utilitzeu una VPN que sigui d'aquests països, no utilitzeu una VPN que sigui d'aquests països. És que us veig. Sí, llavors de seguretat i les coses, és a dir, si falta molta educació digital, és a dir, hi ha gent que anem a l'institut, abans de tot, que el ciutadà de peu no té temps ni té elements ni té llocs. Si volem saber coses d'aquest profil, no hi ha cap lloc que faci allò. És a dir, que el dia a dia també tingués llocs de suport que puguen ensenyar les coses bàsiques. Per tant, estàs com molt indefens. És a dir, en teoria tu has de saber que tens les preguntes feines, en teoria tu has de saber no sé què, però clar, ja vas a saber això com sempre, ja sortim una altra cosa. Llavors, la gent de peu o encén molt del sector, o encén molt curiosa, però a gran part de la població no tenim manera de que ens eduquem contínuament per tenir una mínima defensa, que acaba entès, la part que estudiant la metodologia, que curiosament els bancs, per exemple, quan a tu te roben, home, són responsables, perquè estan custodiant molts diners, per tant, si a tu t'enganyen, ells han de tenir els sistemes perquè no t'enganyen, no? Entonces, no estem responsables, perquè a vegades aquest dilema, no? Quan? És la gent que hauria de fer. Llavors, quan la ciutat està molt indefens, no volem no tens. Llavors, potser falta ja només crear un espai, crear una cosa molt segura i senzilla, que la gent que t'explica també et dona la confiança, perquè veiem els vídeos, els consells, o la gent que pugui tenir els elements bàsics de saber aquestes coses, perquè estaven estant tot tant que no xatem, és a dir, el xat d'intel·ligència artificial, si no és que tu te poses entres i mires com va. Ningú t'està fent avui, costa molt el que passa amb vostès, de coses senzilles. Coneixement, que si t'equip un equipament, que pot contactar a sectors que no... Està clar. No sé que t'equip un equipament del món públic, s'hauria de fer tot un suport a la gent de peu, igual que vas a la medicina. T'entenc. Però hauries de tenir un tallers d'informació molt bàsics, totes les edats, no només a la gent gran, a saber com va el món. T'entenc. Vull fer defensar-te d'allò bàsic. T'entenc. Això vol dir part ignorants. Indefensos. T'entenc. Sobre el sector públic jo no et puc dir res. Jo el que te recomanaria és que giressis el cap 90 graus cap a la teva dreta i preguntessis allà. Això ja no... Més enllà d'això jo ja no sé, però... Però no són de la gent, saps? Es pot molt especialitzar. Molt especialitzar. Sí. Però es dirà molt malament, extremadament malament que et digui això, però este va ser precisament un dels motius que em va impulsar a mi a crear la Píndola Vermella. És a dir, que és un podcast en el qual intento explicar totes aquestes preguntes que m'acabes de fer, les intento explicar allà en un llenguatge molt entenedor, molt planer, gens tècnic, perquè gent que o no ha volgut o no ha tingut temps i ara de cop i volta veu que tot això se li està tirant al damunt, doncs tingui un mínim d'eines per a poder entendre, si més no, què és una miqueta el que està passant. Digues. Una pregunta més orientada al tema final específic. Tu eres una pàgina web. Podries posar una pàgina web, vale. I bueno, sí, el programa això està molt bé, però hi ha alguns consells que podries donar per a protegir també. Ja no a nivell de phishing, perquè phishing ja va ser el identificador, les condicions que vas a... OWASP Top 10. OWASP Top 10. Hi ha una organització que es diu OWASP. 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 Top 10. Mira-teu. Això és molt interessant i molt útil sobretot per al que és seguretat d'aplicacions. Seguretat d'aplicacions i especialment per a seguretat d'aplicacions web. Mira tot allò. Veuràs com protegir-te contra injeccions, veuràs com protegir-te contra cross-site. Sí. Mira-t'ho allà. Sí, te servirà de molt.
I si vols, després te deixo el meu correu electrònic i si tens dubtes m'envies. Bé, penso que haig encara marxar, no? El del Texamber. Per tant, si voleu, ho deixem aquí. Podeu continuar parlant en Ramon Maria ara, després fem el networking i moltes gràcies per vindre i bueno, l'esperem allà al setembre. I tant. Moltes gràcies.